Bona tarda. Els Minyons de Terrassa han signat aquest diumenge la millor diada de la seva història. Ho han fet en un espai immillorable, al parc de Sant Jordi, just davant de la Masia Freixa. La Colla Malva ha descarregat el 3 de 10 en Folra i Manilles, un castell molt celebrat per una colla que comença a fer d'aquesta construcció un castell habitual, tot i ser a l'abast de molt pocs. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari la Junta de Govern acorda acceptar 639.000 euros de subvenció per a les ventades de desembre. Amb aquests diners es recuperarà el que s'ha invertit en reparació de dany i podrà fer front a noves actuacions. Més de 450 persones participen a la pedalada per reivindicar un model de mobilitat més sostenible. L'acte s'emmarca dins la Setmana de la Mobilitat 2015, que se celebra fins al 18 d'octubre. El Club Egara s'ha classificat per al KO16 de l'Eurohockey League. Els de Patricio Kinnan han acabat primers del grup D a la primera fase d'aquesta competició. Els Minyons han tornat a fer història, en aquest cas davant l'emblemàtica Masia Freixa al Parc de Sant Jordi. La colla castellera descarregava aquest diumenge tots els castells que s'havia plantejat. Els Malbes han descarregat per cinquè cop en la seva trajectòria el 3 de 10 en Folra i Manilles. Els Minyons de Terrassa han signat aquest diumenge la millor diada de la seva història. Ho han fet en un espai immillorable, al Parc de Sant Jordi, just davant de la Masia Freixa, on han descarregat tots els castells que s'havien plantejat. En la diada Nova Atenes, els Malves han descarregat per cinquè cop a la seva història el 3 de 10 amb Forra i Manilles, un castell molt celebrat per una colla que comença a fer d'aquesta construcció un castell habitual, tot i ser a l'abast de molt pocs. Després del gran inici, els Minyons han plantat el 5 de 9 amb Folra a la segona ronda i a la tercera han pogut descarregar el 2 de 9 amb Folra i Manilles. Per acabar l'actuació, els Malves han fet un pilar de 7 amb Folra. D'aquesta manera, Terrassa s'ha convertit en l'única ciutat amb tres places de deu descarregades. El cap de colla, Guillem Comas, no ha amagat la gran satisfacció produïda després d'una jornada i ja en van unes quantes per emmarcar. Molt contents per, per part nostra, per la grandíssima actuació que hem fet. Hem repetit pràcticament la mateixa actuació que Sant Fèlix. O sigui, fantàstic, una valoració espectacular de la diada, superfeliços. El primer de tot és la convicció i això la colla la tenia, jo la tenia i per això anem a fer els castells. Si no, si no es veu clar, no, no s'hi va. Eh, els escenaris, bueno, n'hi ha de millors, n'hi ha de pitjors, penso que aquest és un bon escenari per fer castells. Eh, una de les anècdotes podria seria que portem 5, 3 o 10 tots en places diferents, o sigui que, bueno, molt, molt contents, molt, molt feliços i a seguir endavant i a seguir treballant aquests grans castells. Els Minyons han compartit plaça amb els Borinots de Sants, que han fet un 3 de 9 en folre, un 5 de 8, un 4 de 9 en folre i un venu de 5, i la Colla Vella dels Xiquets de Valls, que han marxat de Terrassa amb un 3 de 9 en folre, un 4 de 9 en folre i el Pilar, un 2 de 8 en folre i un Pilar de 7 en folre. Nova subvenció del govern català pels danys de les ventades que Terrassa va patir el desembre de l'any passat. Es tracta de 639.000 euros que la Junta de Govern ha acordat acceptar. En el mateix mes de les ventades, l'Ajuntament ja va gastar més de mig milió d'euros per actuacions d'urgència. La Junta de Govern ha acordat aquest divendres acceptar parcialment una subvenció de 825.300 euros atorgada per la Generalitat per contribuir a pal·liar els danys de la ventada del 9 de desembre de 2014. El govern català ha resolt lliurar aquesta quantitat després que el consistori demanés un total d'1,8 milions d'euros. L'Ajuntament, però, ha de descomptar de la xifra concedida l'import de les indemnitzacions rebudes de les asseguradores. Per aquest motiu, la Junta de Govern ha acceptat rebre 638.900 euros. Amb la subvenció, l'Ajuntament recuperarà el que ha invertit fins ara en reparació de danys i podrà fer front a noves actuacions. Ja al desembre de 2014 el Consistori va destinar 538.700 euros a actuacions d'emergència, especialment en la retirada d'arbres caiguts a la via pública. Hi ha pendents altres reparacions menys urgents, perquè els danys no comporten riscos de seguretat ni afectacions rellevants als serveis públics. Entre altres s'han de retirar les nombroses soques tallades que resten a parcs i jardins i s'han de fer algunes actuacions en equipaments cívics culturals esportius i comercials, en habitatges de propietat municipal i també al parc audiovisual. Ara l'Ajuntament resta a l'espera de les subvencions per actuacions en el medi urbà que atorgarà properament la Diputació de Barcelona, institució que el passat març ja va concedir al consistori 94.200 euros destinats exclusivament a l'àmbit agroforestal. En canvi, on no arriben els ajuts és concretament a les beques menjador. L'Ajuntament reclama al Consell Comarcal una reunió urgent per tractar el tema. I és que ja ha començat el curs escolar i encara queden per resoldre unes 1.500 sol·licituds de beques, gairebé la meitat de les peticions presentades a la ciutat. L'Ajuntament de Terrassa demanarà al Consell Comarcal del Vallès Occidental que convoqui una reunió d'urgència amb tots els responsables de Serveis Socials i Educació del territori per abordar el retard de les beques menjador. L'equip de govern reclama a la Generalitat que el tràmit s'ajusti al calendari escolar per garantir millor l'accés de les famílies en situació vulnerable a una alimentació adequada per als seus fills. Quatre setmanes després de l'inici del curs, a Taras encara queden 1.538 sol·licituds de beques de menjador escolar pendents de resolució, del total de 3.646 peticions presentades. Per aquest motiu, la trobada vol avaluar la situació i prendre les mesures oportunes amb l'objectiu de garantir que les resolucions es comuniquin amb celeritat a les famílies i que totes aquelles famílies que compleixen els barems per accedir a una beca obtinguin l'ajut corresponent el més aviat possible. L'Ajuntament de Terrassa, malgrat no tenir competències al respecte, va destinar a aquestes beques l'any passat 430.000 euros, el doble que el 2013, i per cobrir necessitats en períodes no lectius s'hi van afegir 200.000 euros adicionals. Aquest any, la xifra portada pel consistori arriba ja als 525.000 euros, a banda dels 200.000 adicionals invertits per als períodes no lectius. De fet, aquest estiu, l'Ajuntament, amb la col·laboració de quatre entitats de lleure de la ciutat, va ampliar el dispositiu d'atenció social per a infants. El dispositiu va donar cobertura a 180 nens i nenes. El proper 9 de novembre se celebrarà la 21a edició de la nit de l'empresari acte en el que es lliuraran els reconeixements secot al progrés empresarial. Serà a l'Auditori de Barcelona. Precisament aquest dilluns s'ha fet la reunió de deliberació dels membres del jurat a la seu de la patronal. El veredicte, però, no es farà públic fins al proper divendres 16 d'octubre. Aquest any el lema de la nit de l'empresari és gestionar en temps buca, és a dir, les inicials de volatilitat, incertesa, complexitat i ambigüitat. D'aquesta manera volen posar l'accent en l'economia, la societat i la política. I el nou president del Club Secot Innovació, Enric Barba, ha criticat que bona part dels recursos que la Generalitat destina a recerca i desenvolupament es destinin a les universitats. Barba demana més per a les empreses. Enric Barba és el nou president del Club Secot Innovació, substituint Valentí Sallès després de sis anys al capdavant. Durant l'etapa de Sallès, el club ha promogut la col·laboració entre empreses, se l'ha acostat als centres tecnològics i també a les universitats. Barba, que ha desenvolupat càrrecs directius a terra, Sony, Roca i actualment és assessor de la Direcció General de Xersà, creu que ara és el moment per demanar a l'administració més recursos a les empreses perquè inverteixin en innovació. Es destinen, des del part de l'administració de, de, de catalana, molts recursos a la recerca dintre dels estaments de les universitats o centres tecnològics. I, en canvi, es destina poc, a la promoció de la innovació més propera a l'entremat industrial present a Catalunya. El, el problema que tenim poder és com passar d'aquests articles científics a desenvolupar-los en productes i serveis que es tradueixin en elements tangibles que es venguin i es comprin i que es puguin fabricar. No? En aquest sentit és on eh, probablement som molt bons fent-se savis però no tan fent-se rics. No? Enric Barba recorda que la innovació en una empresa ha de ser transversal i afectar tots els seus departaments. De la mateixa manera, cal, ha dit, la creació d'una col·laboració estreta entre empreses, administració i universitats. El Club d'Innovació i Tecnologia de CECOT vol promoure la creació del que diríem que fos un ecosistema, un, un sistema on intervingui no sols les empreses, que és el més important, sinó també les universitats, els centres tecnològics i la administració. El Club Secot Innovació és un espai on les empreses poden participar del debat i l'intercanvi d'experiències i bones pràctiques que els ajuda a impulsar la innovació en els seus àmbits. Tres entitats han posat en marxa aquest mes d'octubre el concurs Posem fil a l'agulla. Té l'objectiu de dinamitzar el comerç de la zona de Caranglada i alhora fomentar l'ús de la llengua catalana. Quan aixequem la camisa, volem dir que mirem que hi ha sota la roba, que enganyem algú i li fem creure el que diem, o que l'aire fa volar ja a la roba del terrat? És una de les preguntes que poden trobar els clients dels comerços de Can Anglada aquest octubre. Forma part del concurs Posem fil a l'agulla per dinamitzar el comerç de la zona i alhora fomentar l'ús de la llengua catalana. L'impulsa el TOM, l'Associació de Comerciants del Barri, el Consorci per la Normalització Lingüística i la Biblioteca del Districte II. Les butlletes es poden dipositar a l'urna de la BD2 fins al dimecres 28. A la mateixa biblioteca hi ha disponible material i documents per ajudar a trobar la resposta. Se'ns va ocórrer que havíem de promoure una mica doncs, el comerç, sobretot de Can Anglada, i la biblioteca. I vam pensar fer un joc, fer un joc on la gent hi pogués participar i pogués visitar la biblioteca a l'hora que venia a comprar a Can Anglada i després podria guanyar un premi. Hi ha diccionaris, hi ha, bueno, hi ha moltes maneres. I jo crec que... L'important d'això jo crec que és que la gent li tornin a sonar les frases fetes que s'estan perdent no? I, i que bueno, que el català, que és el que ens interessa. La biblioteca també fem moltes altres coses pel català. A veure, jo la trobo molt bé. Tot el que sigui col·laborar i fer coses pel barri, doncs jo ho trobo bé. Normalment, sempre que hem fet alguna cosa, sempre he tingut molta acceptació, això sí és veritat. D'entre totes les bulletes, amb la resposta correcta, es sortejaran 300 euros. La tria del guanyador es farà el dia 30 a les 12 a la BD2 per sorteig i el lliurament l'endemà a la tarda durant la fira Tomba Castanya quan els comerços de Can Anglada surten al carrer. I us parlem d'una pedalada per reivindicar un model de mobilitat més sostenible. En el primer dia de la setmana de la mobilitat sostenible, la pedalada, de caràcter molt familiar, arrencava a la plaça Nova i tenia el seu punt d'arribada al Parc Vallès, una hora i mitja més tard. Més de 450 persones han pujat a la bicicleta per reivindicar i avançar cap a una mobilitat més sostenible. Es tracta de la primera pedalada popular Terrassa Centre Parc Vallès, que ha recorregut els principals carrers i avingudes de la ciutat amb un itinerari d'uns 9 quilòmetres i mig. En el primer dia de la Setmana de la Mobilitat Sostenible, la pedalada, de caràcter molt familiar, ha arrencat a la plaça Nova i ha tingut el seu punt d'arribada al Parc Vallès, una hora i mitja més tard. L'alcalde Jordi Ballart ha donat la benvinguda als participants i ha recordat que Terrassa és una ciutat molt preparada per anar en bicicleta. Per la seva banda, des de Bici Terrassa Club, han remarcat la importància de seguir reivindicant un model de transport més sostenible amb actes com el d'aquest diumenge. Hem d'insistir en la importància de que tothom faci la seva reflexió per canviar el seu hàbit de mobilitat. O sigui, tenim molt a guanyar i per tant hi ha encara molt marge per anar més a peu, més amb bici, més en transport públic i deixar el cotxe i la moto per quan realment sigui necessari. I avui, per tant, reivindiquem una altra cop la bici, cada cop és una ciutat més amable per la bici, més gent s'està animant i de això es tracta, que vagi guanyant aquest missatge. Des de Vitera assessoren a tots aquells que volen anar amb bicicleta en una ciutat, diuen, fàcil, compacta i ideal per fer-ho. Està preparada, es pot anar amb bici, falta realment el, el petit impuls que necessitem, falta més unes més 30, o sigui, més conscienciació, però realment es pot anar amb bici. L'acte s'emmarca dins la Setmana de la Mobilitat 2015, que se celebra arreu de Catalunya fins al dia 18 d'octubre. El Parc dels Catalans a la Rambla d'Ègara ha tornat a acollir un any més i en aquesta ocasió, durant quatre dies, la tradicional festa d'Opulpo. Ha estat la vuitena edició de la trobada gastronòmica que enguany ha coincidit amb el 33è aniversari de la Irmandade de Galega Onoso Lart de Terrassa, entitat organitzadora de l'acte. El menjar gallec i la música gallega, i també catalana, ha estat un any més les protagonistes de la Festa do Pulpo. A Terrassa es calcula que viuen al voltant de 1.500 persones nascudes a Galícia o fills de famílies gallegues. Des de 1982 organitzen cada any una festa que vol ser un nexe d'unió entre Catalunya i el lloc on van néixer, Galícia. Obrim els esports parlant d'hoquei herba. El Club Egara s'ha classificat per al caos 16 de l'Eurohockey League. L'equip del Pla del Bonaire acompanyarà l'Atlètic i el Polo a la segona fase que tindrà lloc a Holanda el març de l'any vinent. La Gara ha quedat primer del seu grup després de guanyar el primer partit i empatar el segon. El club Agara s'ha classificat per al KO16 de l'Eurohockey League després d'acabar primer el club D a la primera fase d'aquesta competició disputada fins diumenge a Hamburg, Alemanya. Els de Patricio Kinnan van superar dissabte per 1-0 l'East Greenstead i van empatar a 3 amb el Monstown. El debut dels ratllats no es presentava fàcil contra el subcampió de la Premier League anglesa i un clàssic de l'EA Kela. La gara va dominar el partit i va gaudir de les millors ocasions en els dos primers quarts, però el portet de Liz Grinstead va evitar el primer gol de Garenc. Va ser en el tercer període, quan els de Keenan van encetar des del punt de penal amb un gran llançament del seu especialista Pepe Romeu. Diumenge, la gara tenia prou amb un empat contra el Monstown, el campió irlandès, per classificar-se per la segona fase. Els del Pla del Bonaire van dominar l'encontre des de l'inici, però la seva superioritat no es va convertir en gol, arribant-se al descans amb empat a zero. Va ser el tercer quart quan els ratllats van començar a encarrilar la classificació. Lluís Mercader, aprofitant un refús del porter, va inaugurar el marcador. En l'últim període arribarien dos gols seguits a la gara, obra d'Edith Obau. El primer en transformar un penal combinat i el 3-0 en finalitzar un ràpid contracop. Els irlandesos, en els darrers 5 minuts, i aprofitant que la gara tenia un jugador menys, van empatar. El tercer gol, però, va arribar a 20 segons pel final. La gara, doncs, acompanyarà l'Atlètic i el Polo al KO16, que tindrà lloc a Holanda del 24 al 28 de març de l'any vinent. Properament se celebrarà el sorteig per designar el seu rival als vuitens de final. I més coca i herba amb la victòria a la divisió d'honor de l'Atlètic per 4-1 davant del Complutense. Ignasi Guerrero amb un hàtric va ser el gran protagonista del partit. Amb aquesta victòria, l'equip de Can Sala suma ja 9 punts. L'Atlètic continua invicta a la Lliga amb 3 victòries en 3 partits després de guanyar aquest diumenge per 4-1 al Complutense. Ignasi Guerrero ha estat el gran protagonista, ja que ha marcat 3 dels 4 gols del conjunt de Roger Pallarols. El primer d'ells, però, s'ha fet esperar. Ha arribat en el minut 24. La Garenc no encerta en superar el porter madrileny en la primera instància, però aprofita el refús per acabar fent pujar l'1-0. Cinc minuts més tard ha fet el segon. Aquest cop és Marc Voltó qui prova el xut, refusa el porter i Guerrero aconsegueix el segon. En el tercer quart l'Atlètic ha aconseguit el 3-0, obra de Roc Oliva amb un xut per tot l'escaire. El Complutense, però, ha retallat distàncies un minut més tard amb un fort llançament de David Álvarez. Guerrero, de Besalina, no ha donat opció a la remuntada amb el 4-1 definitiu. Tenim aquí per, per jugar les fases de partit que hem jugat molt bones, però també hem de ser conscients que quan no juguem bé doncs eh, no juguem bé, em refereixo a estones doncs, que, el, que el, no tenim tanta fluidesa doncs hem de saber eh, matar el partit no? i matar el partit vol dir que, que amb 3-0, 4-0 no ens poden fer un gol d'una cohesió que, que els hi hem regalat i és saber trobar aquest moment de pausa que, que dia d'avui encara no el tenim és normal perquè som, hi ha moltes novetats i som un equip que juga molt vertical Amb 9 punts l'Atlètic encapçala la classificació conjuntament amb el Polo Diumenge els de Can Sales visiten l'Atlètico Sant Sebastián Cara i creu a la tercera jornada de Lliga a la competició femenina d'hoquei. El Club Egara perdia amb el Sant Pablo Valdeluz per 1 a 3, mentre que el Club Deportiu Terrassa guanyava per la mínima 1 a 2 al Reial Club Polo en el camp de les barcelonines. El Club Egara no coneix la victòria a casa i aquest diumenge va sumar la segona derrota a la divisió d'honor femenina després de perdre per 1 a 3 amb el Sant Pablo Valdeluz. L'equip de Nacho Fernández va fer un bon inici de partit i es podia haver avançat en els primers minuts. Fruit de la seva insistència, va arribar el gol de les ratllades, obra de Maria Tost, en transformar un penal córner als 12 minuts. Les madrilenyes, però, es van acabar traient la pressió local de sobre i abans del descans empatarien. Begoña García, baixant una bola, va fer l'1-1. Les visitants ja no baixarien el ritme i van ser superiors a la represa. Els seus dos últims gols van arribar en el tercer període. García, punchar una bola, faría lúa dos y Van al tercer. Un partido de dos caras, sí, un partido de la cara que queremos la primera parte y un partido de la cara que no queremos la segunda parte. Pero bueno, lo que me deja tranquilo es que hay, hay mucho para trabajar, que evidentemente hay cosas que las pueden hacer. Si hubiese sido todo el partido como la segunda parte, me iría más que preocupado. Pero evidentemente cosas buenas tenemos, entonces bueno, hay que tratar de corregir lo que hacemos mal y potenciar lo que hacemos bien. Pero bueno. Me voy muy satisfecho con, con la primera parte y para mejorar la segunda. El Club Deportiu Terrassa, per la seva banda, va aconseguir un meritori triomf al camp del Polo per 1 a 2. Batacada del Terrassa Futbol Club que queia aquest diumenge a casa l'Olímpic davant del Cerdanyola de forma clara i contundent. Derrota 0 a 4 és la primera derrota a l'Olímpic, la segona derrota consecutiva a la Lliga i el Terrassa ara és 13 è a la classificació. El Terrassa Futbol Club va sumar diumenge la segona derrota consecutiva, la primera a casa després de caure amb claredat contra el Cerdanyola per 0 a 4. Els de David Pirri, que ja són la pitjor defensa de la Lliga amb 16 gols encaixats, cauen fins a la tretzena posició. Abans del partit es va guardar un minut de silenci per la mort d'Andreu Capó. El Terrassa va oferir una imatge poc habitual a l'Olímpic i va ser superat en totes les facetes del joc. Després d'una primera ocasió d'Aaron, va arribar el primer gol visitant. Eric Blasco, en el minut 23, remata de cap i sense oposició una centrada de Sergio Ginés. Abans del descans, el Cerdanyol ampliaria el seu avantatge en un greu error del porter Barragán, que no va saber agafar bé la pilota a la sortida d'un còrner. Víctor Durán se n'aprofitaria. No canviarien les coses en el segon temps i en el minut 58 Sergi Ginés faria el tercer. Barragán atura un primer xut de Daisuke, però la pilota queda morta a peus del davanter del Cerdanyola. El 0 a 4 definitiu, obra d'Oriol Molins, arribaria a l'últim minut i fruit d'un greu error defensiu de Carles Güell. Els primers 10 minuts hem estat bé, però a raó d'ahí ja ens han guanyat en, en tot, pràcticament, i nosaltres hem tingut el dia espesso, però bé, bueno, són accidents que ocorren, que passen i ja, toca levantar-se. O ja quan el 0-1 ja pues tens que correr el doble, eh, con el 0-2, de la desgracia de, de, del gol, pues bueno, pues, se hace todo mucho más difícil. Intentamos rectificar en el segundo tiempo, con línea de tres, pero cuando lo vas a hacer te meten en el tercero, bueno, de la manera que es también, pero bueno, que ahora mismo no sirve ninguna excusa, queda mucho trabajo. Diumenge, partido complicado para el Terrassa, al Camp de l'Escop. L'artista local Àngela Obesart ha aixecat gran expectació a la sala Montconill per la seva trajectòria artística. A través de l'escultura, el dibuix, la pintura o les joies, la mostra fa un recorregut per la biografia i les vivències de la reconeguda artista. Obesart va ser durant 35 anys professora de l'Escola d'Arts i Oficis de Terrassa. Gran expectació i afluència de públic a la sala Montconill en la inauguració de l'exposició de l'artista terrassenca Àngela Obesart. A través de l'escultura, el dibuix, la pintura o les joies, la mostra fa un recorregut per la biografia i les vivències de la reconeguda artista. Àngela Ubesar, Biografies, és un itinerari vital per la pluralitat de camins artístics que sempre ha utilitzat. Tant en l'exposició com en el llibre trobareu els temes que més m'han impactat. El desert, la sabana africana, els cavalls, la mar i també la dona, l'homenatge a la dona. Hi ha en tot això un intent honest i sincer de plasmar i mostrar la meva trajectòria vital i la meva carrera artística. La seva obra està aquí, oberta a la nostra interpretació i a la nostra sensibilitat. Però també estan les vides de moltes persones que han passat per l'Escola Municipal d'Art al llarg de 35 anys de docència, ensenyant de forma pionera tècniques com, per exemple, la ceràmica. Àngela Obesart és llicenciada en Belles Arts, graduada en Arts Aplicades a l'Escola Llotja de Barcelona i diplomada en Psicologia. Ha exposat arreu del món i les seves obres es troben en col·leccions particulars d'Espanya, França i els Estats Units. Obesart ha rebut diversos premis i reconeixements durant la seva carrera i actualment dirigeix el Centre de Belles Arts Bac i el seu estudi Bronze a Bronze, on dissenya i realitza la seva obra. L'exposició està organitzada per Arts Visuals del Servei de Cultura de l'Ajuntament i s'estarà a la Montconill fins al 29 de novembre. Ho deixem aquí. Fins aquí l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres durant tota aquesta estona. Recordin, poden seguir l'actualitat, com sempre, a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet. Bona tarda.